Sabies que a la feina, davant d'un dubte o d'un dilema ètic, pots comptar amb DialÈtic? DialÈtic és un servei impulsat per l'Oficina Antifrau de Catalunya amb la finalitat d'oferir als servidors públics un nou espai de reflexió ètica. Davant un dubte, dilema o incertesa d'origen ètic, a DialÈtic trobaràs un servei de consulta, obert i confidencial, que t'acompanyarà en la reflexió per orientar-te en el procés de raonament i així fer més fàcil la presa de decisions de caràcter ètic en l'àmbit professional. Una feina que, molts cops, no és gens fàcil, especialment quan estem immersos en les nostres rutines del dia a dia. Les consultes que realitzis al personal tècnic de l'Oficina Antifrau et permetran obtenir un punt de vista extern, facilitant així noves perspectives davant d'una mateixa situació d'incertesa. A més, a banda del servei de consulta, a l'espai trobaràs continguts especialitzats, càpsules autoformatives i exemples de dilemes ètics sempre actualitzats i en constant transformació. Podràs assessorar-te i podràs formar-te ampliant els teus coneixements i les teves competències en matèria ètica. D'aquesta manera, contribuiràs a enfortir la integritat de les institucions públiques, així com la confiança de la ciutadania. Convertim la reflexió ètica en una pràctica diària. Davant cap dubte o dilema ètic, aturem-nos, reflexionem i prenguem decisions de manera raonada i conscient. Davant d'un dubte o dilema ètic, consulta DialÈtic. Un projecte innovador de l'Oficina Antifrau de Catalunya en la seva missió d'ajudar en la construcció, consolidació i millora dels sistemes d'integritat institucional.